A la comarca, igual que molts municipis turístics, hi ha infinitat de visites guiades. Algunes, però, destaquen per la seva originalitat. És el cas de la ruta que s'ha fet aquest diumenge al barri de Sota el Camí Ral de Granollers. Una visita que ha començat a l'Associació de Veïns i que ha comptat amb 22 punts d'interès. Uns espais que han servit per explicar la història del barri, sobretot les experiències vitals dels seus veïns i veïnes. I és que aquest és un exemple de barri cohesionat, amb gent sempre vinguda d'arreu. Per la gent del nostre barri, per la gent de la nostra ciutat, perquè coneguin més el nostre barri i perquè la gent que ha vingut de fora, que fa poc que viu al barri, se'l senti seu. Que nosaltres el que farem és una crònica, no és una història, és una crònica de com ho sentim cada un. És una crònica sentimental de la gent que parlarà. El recorregut ha passat per Roca Humbert, on s'han conegut històries personals i de barri, també per la xemeneia de Can Comas, la destil·leria Muntanya, Molles Crom o Indústries Murtra. D'altres espais han servit per descobrir històries de veïns i veïnes, com les de Salvador Llobet, Trinitat Rueda o Vicenç Montserrat, que va ensenyar a nedar milers de nens i nenes de la ciutat. És genial, perquè estem perdent a les ciutats, estem cada vegada més impersonals, i en canvi d'aquesta manera demostrem que el barri és viu, al barri hi viuen persones, no només hi dorm gent, sinó que vivim i estem gaudint del que és la gent, les persones, els carrers i del que ha passat a la ciutat, que naturalment ha anat canviant, coses millors i coses pitjors, com és normal, però el barri sempre s'ha preocupat de que la gent del barri sigui viva i sigui forta i sigui ferma. La ruta també ha inclòs botigues emblemàtiques del barri, com l'editorial Alpina, el quiosc Avenida o l'antic grup escolar Victòria, l'actual escola Ferrer i Guàrdia.